soc de Cerdanyola, vinc a la Victòria, i nosaltres fa un any que vam muntar un grup local a Cerdanyola, sobretot la primera idea era promocionar el tema de Som Energia. I de fet a les primeres reunions ho parlàvem. Home, és que hi ha moltes altres coses d'economia social, de cooperació, que es podrien fer, però clar, amb un atac de modèstia, jo crec que va ser una bona decisió, ens vam centrar en Som Energia, que és una cosa que a la gent li sona més. El que ens ha passat és que ens ha vingut a sobre tota la resta. Al moment en què la gent veu que una proposta cooperativista com aquesta funciona bé i se li treu la por i trenca aquesta distància amb internet, llavors et comencen a preguntar. I en telefonia què teniu? Saps? Com si fóssim un distribuïdor, com si diguéssim comissió. Que vinguin els de Som Comunicació, que són cooperativa, i també tenen un projecte xulo, estan pensant i tal. I a Cerdanyola tenim el problema de la mobilitat, que bé, tenim tren a Barcelona bé, però... doncs que, saps què? Que aquí l'Arnau, però com això ens estem trobant que en només un any de fer un grup, una massa crítica de gent interessada en un sistema en alternatives econòmiques, socials, doncs hi ha gent interessada en habitatge social, en Som Mobilitat i en tota una sèrie de projectes. Bé, doncs en Som Mobilitat, i ara ja sí, l'experiència de Cerdanyola és molt recent, hem anat a veure l'Ajuntament a veure com podíem encaixar això per no haver de començar de zero com alguns grups locals, i sembla que la via per resoldre jurídicament el tema seria un conveni. Vam agafar un conveni que ens va facilitar des d'aquí a Mataró, l'hem adaptat i els dos grans obstacles que ens plantegen a nivell tècnic, jurídic sobretot, són la cessió d'ús de l'espai en via pública i la reserva d'una mànega de càrrega per al vehicle de Som Energia. Això per què? Suposo que tenen un atac de purisme i tenen una necessitat imperiosa de justificar les coses bé i fer-ho terriblement bé, i llavors que reservem un espai a la via pública, que a més ens agradaria que fos davant de l'Ajuntament un lloc simbòlic, estratègicament, que ajudés a donar una imatge de confiança i de qualitat. Aquest espai, diguem que consideren que està molt cotitzat i que qualsevol empresa el podria demanar i que, bé, doncs hem de fer un conveni on s'expliciti què aporta Som Energia a Cerdanyola perquè es pugui retornar això. I després ells ja estaven pensant en posar punts de càrrega per vehicles elèctrics. Nosaltres els diem, doncs del punt de càrrega més xulo que teniu, que serà el davant de l'Ajuntament, que té dues mànegues, una la reservem per nosaltres, i no només per nosaltres, sinó encara que no hi hagi un cotxe no hi pot aparcar ningú, perquè quan arribi el nostre cotxe ha de carregar aquí. Clar, això també els fa una mica de... bé, doncs ho han d'acabar d'encaixar. Per contra, tots els avantatges no els diré perquè ja els coneixeu vosaltres, tot el que és la promoció i un canvi de model d'ús de la mobilitat i de transport. Aquests són els nostres inconvenients, estem en contacte amb l'Ajuntament, estem esperant, aviam si en qüestió de setmanes, que no seran setmanes, ens fessin una proposta i llavors vindríem aquí a veure com podem tirar endavant el conveni. La nostra experiència és aquesta, ens interessarà molt veure com ha funcionat a Rubí, ens interessarà molt veure com han resolt aquests temes i si no podem fer-ho en via pública, doncs buscarem un pàrquing 24 hores i que puguem fer com a Barcelona i que tingui cobertura. Per part nostra res més i moltes gràcies. Una acabada. Per exemple, nosaltres a Terrassa ens han dit que conveni no, perquè ara la intervenció no deixa, ha de ser contracte. Llavors això s'endarrereix el procés de licitació. Llavors aquest tipus de conveni, quan el tinguis, ens en passes. Nosaltres ens han dit al revés, que tota la resta és molt complicat, inclús la compradora, en canvi un conveni seria la forma de col·laboració. Per què? Perquè ells, jo crec que això és una qüestió molt personal del tècnic, que posant en contacte els tècnics dels diferents ajuntaments on estem treballant, acabaran acordant un model. Però no, apretem-nos una mica, no seria el model més restrictiu. Ells què veuen? Jo et dono a canvi de... I això ho puc justificar davant d'intervenció i davant de secretaria. Perquè de fet és el mateix model que estan fent, doncs, amb un taller d'inserció laboral per a persones amb discapacitats, és el mateix model. Però sospito que té una qüestió de personal del tècnic i de la relació que pugui tenir amb secretaria o intervenció. Nosaltres us van justificar pel cas NOS, no pel 155 ni el Montoro, sinó pel cas NOS, que no es companyia, perquè ha hagut
tot el fullon aquest, que eren en base a convenis, tot el que van rebre. Totes les formes jurídiques són susceptibles de ser pervertides per la política, ja ho provarem ara, però clar, aquí suposo que potser hauríem de fer un dia una trobada, Ricard, de tècnics i tècnics. Sí, estava pensant. El que jo m'experiència no és... O abans, right? Sí, bueno, però hem de tenir alguns models més clars que la Roger. Vull dir, més clars, que Roger és molt pioner, però que a l'ell un prioritari jo crec que serà un molt important. El que digui, exacte. I poder pressionar pel que sigui més favorable. Penseu de cara a argumentar a tècnics municipals, sobretot amb els de mobilitat, etc., que el car sharing provoca un increment de l'ús del transport públic. Clar. Es retroalimenten mútuament. Vull dir, que la gent que deixa de tenir un segon cotxe necessita transport públic potent, si no, no el deixa el segon cotxe. I està demostradíssim que es retroalimenta. Els van donar 2 pàgines d'objectius i després de conveni. I els objectius, les dues del transport públic, menor ocupació de l'espai públic amb cotxes aturats que no es fan servir. Això Cerdanyola en diversos barris és un problema greu. Es van construir als anys 60-70 sense aparcament, barris de 6 o 7 mil persones. Això, els problemes que ens dona ara, sobretot el que està més allunyat de la Renfe, és demencial. Allà s'accepten pràctiques d'aparcament que no es podrien acceptar enlloc, i a Barcelona menys. Tot això està bé, però ja ho anirem practicant. Sí? Gràcies.